d'un poema d'Ausiàs March, musicat per Raimon, que té com a títol Lo jorn a por. El dia té por, tiene miedo, el dia tiene miedo. Lo jorn a por, de pedres a claror, quan ve la nit que expandeix les tenebres, pocs animals no cloen les palpebres i los malalts creixen en llur dolor. Los malfactors boiguer tot l'any duràs perquè llurs mals haguessin cobriment. Mas jo qui visc veig de part en turment, el sent mal fer pobre que tots passàs, i d'altra part fas pus que si matàs mil homes just menys d'alguna mercè, car tots molts ginys jo sol per trair-me. I no cuideu que el jorn m'excusàs, ans en la nit treball me rompen pensa, perquè en lo jorn lo traïment cometa, por de morir he de fer vida estreta, no em tot l'esforç per donar-me ofensa. Plena de seny mon enteniment pensa, com aptament lo llaç d'amor s'emeta, sense aturar pas tenint dia dreta. Vaig a la fi, si mercè no em defensa.